Al matí del dimecres de Cendra, els bisbes catalans s'han traslladat a la Basílica de Sant Bartomeu a l'illa Tiberina, indret en el qual el beat Joan Pau II va voler que mantingués una memòria permanent dels testimonis de la fe del segle XX. Els bisbes han estat rebuts pel rector de la Basílica, el padre Angelo Romano, de la comunitat de Sant Egidi, que té cura d'aquest lloc. Amb una senzilla celebració de pregària, els bisbes han lliurat diverses relíquies dels màrtirs de la persecució religiosa dels anys 30 a la nostra terra, en concret del beat bisbe Manuel Borràs i Companys, de Tarragona, del beat mossèn Josep Samsó, rector de Mataró, de l'Arquebisbat de Barcelona, dels beats preveres màrtirs d'Urgell, mossèn Josep Tàpies i Companys, i de les beates germanes Fràdera, missioneres del Cor de Maria, filles de Riudarenes, bisbat de Girona. L'autora de la icona dels màrtirs del segle XX, que presideix l'altar major, ha explicat als bisbes la significació de la pintura. A la tarda, els bisbes han tingut el goig de participar a la celebració litúrgica del dimecres de Cendra, que cada any el Sant Pare celebra a l'Aventino. Els bisbes s'han aplegat amb el papa francès a la Basílica de Sant Anselm, on s'ha iniciat l'Statio i processó penitencial fins a la Basílica de Santa Sabina. Allà el papa ha celebrat l'Eucaristia i ha beneït i imposat la cendra als fidels. El papa francès ha recordat que la conversió del cor és la característica del temps de gràcia quaresmal i que la conversió no redueix a formes exteriors o a vegades propòsits, sinó que implica i transforma tota l'existència a partir del centre de la persona, des de la consciència.